Vostè també parla de l'Estatut de 2006, d'aquest estatut que va costar un govern de la Generalitat, és a dir, que el govern Maragall va caure després de l'aprovació de l'Estatut, i vostè deia que era una porta oberta al trencament de l'Estat. Sí, per això ara, entre altres coses, per això el Tribunal Constitucional s'ho carregarà. L'Estatut no és més que... L'Estatut, el problema que té és, per una banda, que és provisional en quant que el Tribunal Constitucional se'l carrega. Abans comentàvem que el magistrat del Constitucional n'hi ha de dos menes en l'actual, els que volen carregar-se l'Estatut i els que només volen carregar-se l'Estatut, però res més que això. I, per altra banda, des que està en vigor, que és el mes d'agost, no n'hi ha hagut cap modificació legislativa en la línia de l'Estatut, ben al contrari. Tots els projectes de llei, decrets, ordres, etc., que ha estat fent el govern Zapatero durant aquests ja 9-10 mesos, han estat en contra i no complint allò que diu l'Estatut. Era la millor oportunitat des de 1714? Sí. Sí, perquè aquest Estatut és millor, tal com ha quedat redactat després del Congrés. No diguem-ne després del Parlament de Catalunya, però tal com ha quedat redactat després del Congrés, és la millor eina d'autogovern que ha tingut Catalunya des de 1814. Per això el Tribunal Constitucional se la carrega. Jo li volia fer una pregunta que gairebé m'ha respost. Li volia preguntar si com a jurista creia que hi havia garanties que el Tribunal Constitucional respectés l'Estatut, però ja veig que em diu que no. No, no n'hi ha cap. No n'hi ha cap. No crec que estigui aquí. No és optimista. No és un problema d'optimisme ni de pessimisme. És de pura... Com digui el Tribunal Constitucional, un dels membres actuals del Tribunal Constitucional, que és una clara manifestació de la involució que ha estat patint l'Estat, tant des del punt de vista democràtic com des del punt de vista plurinacional en aquests 25 anys, un dels membres del Tribunal Constitucional va ser el jefe provincial del Movimiento. Per tant, quina garantia vol vostè amb això? Quina garantia vol un Tribunal Constitucional en el qual tots són nomenats per una de les parts, que és la part espanyola, i la part catalana no té cap mena de representació? Li recordo que el Tribunal Suprem i Constitucional canadenc, n'hi ha el Quebec, com a societat diferenciada, nomena directament 3 membres, de 9 que són, que els assumptes relatius a Quebec es resolen exclusivament els magistrats nomenats des del Quebec i que s'hi alternen un francoparlant i un angloparlant en la presidència d'aquest tribunal. Això és quan es parla d'un estat plurinacional, que els missatges de cap d'any i tots els missatges institucionals que fa el rei de Bèlgica els fa en les 3 llengües de l'estat, en flamenc, en francès i en alemany, perquè n'hi ha aproximadament 60.000 persones de llengua alemanya a Bèlgica. Comparem amb la unilingüisme, uninacionalisme, uniculturalisme que existeix a Espanya. Es veuen com una molèstia que s'ha d'eliminar. Per tant, no tenim garanties jurídiques? No, no en tenim cap de garantia jurídica. Cap garantia jurídica. Perquè la part espanyola és la que s'ha assegurat tenir el control total de tots els estris i elements de l'Estat. En conseqüència, les interpretacions, i aquí reprodueixo alguns dels anàlisis molt lúcids d'en Puig Salellas, el Salsí, que precisament tenien que la presentació de Girona era qui feia la presentació, i en fi, ha estat un dels meus mestres, i podria fer aquí un recordatori de Josep Maria Puig Salellas, i ell analitza d'una manera molt lúcida quin ha estat el procés en el qual s'han anat canviant les paraules. Ells es van reservar la capacitat de decidir què volien dir les paraules i les han interpretat de la manera que sigui més favorable per als seus interessos. Vostè també parla en el llibre de la pedagogia que s'ha fet des de Catalunya o de la que s'ha intentat fer. Realment no ha donat resultat, no ha servit per res. Creu vostè que ha donat resultats? No, crec que no. Doncs és que allò que es diu en castellà, los hechos me repito. Me repito. El fet de fer aquest llibre, que ha estat 3 anys de feina, ha estat justament per pensar això. Han passat ja els anys suficients, 25-30 anys de règim democràtic, i per tant era l'hora de fer balanç. I per què creu que hi ha aquesta catalanofòbia? Perquè ens volen seus. Perquè ens volen seus. És la mateixa, podríem dir, misogínia que existeix per part dels homes, o és el mateix fenomen que els homes que odien a les dones perquè volen sotmetre-les i volen que estiguin al seu servei i volen manar. És la mateixa del racisme que passa respecte als negres o respecte als musulmans, o tots els fenòmens que és un dels fonaments teòrics del llibre. Tots els estudis que en els últims 20-25 anys s'han fet, sobretot en l'àmbit americà, d'aquestes relacions, dominant-dominat, negre-blanc, home-dona, centre-perifèria, metròpoli-colònia. Per què ho volen? Perquè volen manar.
perquè volen tenir tot el poder, perquè volen tenir tot el domini i perquè volen tenir tota la capacitat econòmica de decisió. Vostè va més enllà en el llibre i fins i tot diu que estem en una dictadura electiva. Que de vegades s'assembla, però això no és tant una... Pot ser que com que el llibre ha tingut més difusió que la que jo esperava, pot ser de vegades conceptes que són més de teoria política no es poden fer servir com una, diguem-ne, com una expressió d'acusació, per dir-ho així, en quant a aquesta la descripció de l'Estat. La dictadura electiva era com definia Madison, un dels pares de la Constitució americana, com definia aquelles situacions en les quals no n'hi ha divisió de poders, en les quals no hi ha una situació en la qual legislatiu, executiu i judicial s'hi controlen mútuament per via de contrapesos. En el sistema institucional espanyol, qui pren el poder, com a conseqüència de guanyar les eleccions generals, pren el poder a tots les institucions de l'Estat. És a dir, no respecten els principis de Montesquieu? No, en absolut, ja fa anys que ja va dir Alfonso Guerra allò de que Montesquieu està muerto. Clar, està muerto en el seu país. És a dir, aquesta és la diferència. Al seu país és on està mort, perquè no hi ha una veritable democràcia si no n'hi ha control del poder, i la manera de controlar el poder són els contrapesos. Aleshores, aquesta és l'anàlisi de diferent és una democràcia que suposa contrapesos i controls a una dictadura electiva en la qual la gent simplement es limita a donar tot el poder cada 4 anys a un determinat equip dirigent d'un determinat partit. Doncs molt bé, moltes gràcies, senyor Alfons López Tena, per haver estat aquí amb nosaltres. L'enhorabona per aquest llibre que ha fet i per aquesta visió tan lúcida que té sobre les relacions de Catalunya i Espanya. Moltes gràcies a vostès. Moltes gràcies, molt amable. Molt amable.